fiscal és bàsicament la diferència que hi ha entre les aportacions que fem fiscalment, perquè els imposts i taxes i coses així, a l'Estat, i llavors el que l'Estat torna via subvencions, via sous, via inversions, etc. No? Naturalment, aquest dèficit fiscal és molt envoltat, hi ha molta diferència entre el que paguem a l'Estat i el que rebem, cosa que és típic de qualsevol règim colonial, i bàsicament l'estratègia de l'Estat, per què és possible aquest dèficit fiscal? És possible perquè hi ha coses que no es poden escatimar, com les, no sé, les prestacions de la seguretat social, el que paguen els desempleats, o el sou dels professors, o les guàrdies civils que tenim aquí, o tot això, l'Estat ha de pagar religiosament segons la llei. Però hi ha dos capítols que llavors l'Estat pot fer de més i de menys. Un és les inversions, que s'aproven cada any, així com els pas pesquet, segons els acords, segons el que es faci amb el cor, amb l'altre, baix, tot és il·legal, tot és legal. Això és allà on més, diguéssim, molt fota. Llavors hi ha un altre punt on ja la pèrdua està estabilitzada i és establerta, que és en el finançament autonòmic. El finançament autonòmic se fa per un acord que normalment dura 5 anys, que paga de més 10 en l'acord primer, en el qual les balears són de les comunitats autònomes que més pots donar diners legalment, és a dir, per acord, perquè l'han firmat així, reben de l'Estat. I aquestes dues fonts són les que més incideixen. Després, les jubilacions, tot allò, depèn de l'estructura de cada comunitat autònoma, que hi guanyin poc, que hi perdin poc, o que estigui per molts mitjans, normalment allà al per davall, però això ja no és, diguéssim, intencionat, ja no és arbitrari, no és, diguéssim, discrecional. Perquè són dues vies. El primer, que molt pressuposten unes inversions que estan per davall de la mitjana, però molt per davall. I segon és que llavors ni això compleixen a través de l'execució. I per això ha sortit aquest escàndol tan gros de que aquí només a Catalunya només s'executa el 30%, mentre que a Madrid el 180%. Això és més vell que anar a peu. Jo, poc després de fer la meva tesi, vaig fer un treball per la nostra en aquella col·lecció que hi havia, que aquest any podem un estat de la qüestió d'economia, i ja en aquell temps l'execució nostra era del 70% i la de l'Aragó era del 130%. I això estem parlant de fa més de 20 anys i per dura prop de 30. Que hagi fet un escàndol ara, també perquè ha sortit en els diaris, però totes les dades que han sortit en els diaris són de fa 5, 7, 10, 15 anys. El que passa és que sí que no surten com a titulars, la gent no s'escandalitza. No me farà ningú creure que el conseller d'Economia de la Generalitat no tingui ben perfectament avaluada el compliment de les inversions de l'Estat a Catalunya en darrer 20 anys. I per tant, tot això ho sabíem. I bé, ara se fan els escandalitzats, però bé, perquè se mou dolça no fer, ja donar-ho per bo. Per dos motius. Un, que jo vaig parlar quan vaig fer la meva tesi doctoral, perquè això no s'estudia fora de l'Estat espanyol. A fora de l'Estat espanyol se creu en la lleialtat fiscal i no hi ha cap autonomia, cap lander alemany, cap regió francesa, que tingui interès en anar a cercar perquè quin dèficit o superàvit fiscal hi ha, perquè se suposa que, com no hi ha normalment a les famílies, no hi ha un fill que digui perquè és que el meu germà li ha donat carrera i a mi m'ha colat un estanc o un taxi. No? Normalment els pares fan el que troben adequat per cada fill i les diferències estan justificades. I a tot l'estat del món també les diferències estan justificades.
complicat, si hi ha un desastre climatològic o un accident greu, les inversions de l'Estat se volquen en aquella regió per compensar-la, per flotar-la. No, ningú mira, en aquesta regió li has pagat més que les altres. No? Què vol? Era necessari. Si els estats ho entenen, això. I per tant no hi ha estudis, perquè no té cap, ningú té interès en saber quines regions, tot en sap que unes regions surten afavorides segons les circumstàncies, unes altres un poc més poc, i que les regions riques sempre han de contribuir en les pobres, i això ningú ho qüestiona, i no hi ha estudis pràcticament damunt d'això. No hi ha balances fiscals americanes, ni alemanes, ni coses d'aquestes. N'hi ha aquí, n'hi hauria d'haver, els han tret amb força de l'estat, perquè aquí no és per una qüestió de justícia paternal, de que tots són germans i es pare tracta tothom, segons la seva necessitat. No, aquí es pare afavoreix uns fills i perjudica els altres per interessos que no són confessables. Està claríssim que sí, no és casual. La justificació normal d'aquests dèficits fiscals és que les regions pobres han de contribuir, les regions riques han de contribuir a les pobres, ajudant a les pobres, i les pobres han de rebre. Aquí tenim regions com Catalunya, que és rica, regions com les Balears, que són rics, i regions com València, que són pobres. I per aquesta regla de tres, Catalunya hauria de tenir dèficit fiscal, i les Balears també, i València, el País Valencià, hauria de rebre beneficis. No, tots ens rebem per un igual, i vull dir, rebem en el sentit que mos peguen. I per tant, és simplement la justificació que parlem català. Home, primer ser conscients de que estem en un règim colonial que mos fot i que no té cap justificació per no fer allò que és necessari. Això no és... És una mica més complicat, això, que el dèficit fiscal. En el corredor mediterrani, Espanya té la complicitat de França. Jo fa més de 20 anys vaig assistir a la conferència, més de 20 i per més de 25, d'en Robert Lafont explicant les reticències que té el govern francès per afavorir Seix, Marsella, Lió, Barcelona, diguéssim. I la part italiana, Milà i tota la zona industrial italiana. Perquè aquest centre té molta més potencialitat que el centre de París, el Ruhr, la zona industrial franco-alemana. I l'interès de París és evitar que se desenvolupi aquest pol tan potent de, diguéssim, Milà, Lió, Barcelona, Marsella, que se desenvolupi en detriment d'aquesta concentració industrial que volen en el nord de França. I ara, llavors, els altres factors interns, vull dir, el corredor mediterrani, Madrid ha fet tot el que ha pogut perquè el corredor mediterrani aprovar sense les ajudes per anar de Madrid a través dels Pirineus aragonesos, per exemple, per incloure Madrid dins el corredor mediterrani, dins les subvencions europees, i el fet és que està paralitzat, és a dir, que és una de les vies on hauria de circular més mercaderia de nord-sud a Europa, i en canvi tenim trams que encara els trens van a una velocitat limitadíssima i sobretot no hi ha tren de mercaderies ràpids.